Bon dia, soc en Pau Ciuraneta, ramader, pagès i ramader de la Palma d'Ebre, a la Ribera d'Ebre. Sabeu on és això? Fins fa 5 dies segur que no, n'estic segur que no. Avui potser sí, potser en teniu una lleugera idea. Tinc 25 anys i com veieu se m'ha cremat tot. Jo tot això ho tornaré a vestir. Tinc la força, la intel·ligència, el seny, el pit i els collons necessaris per fer-ho. Allí on no podrem incidir, on ningú de nosaltres podrem incidir per canviar, almenys a títol personal o com a persones individuals, és en una societat que ens menysté, una administració que ni ens pensa ni ens escolta com l'ha de fer, i unes autoritats que només busquen ficar-nos pals a les rodes. Deixeu-me pensar en la gent del meu gremi, pagesos i ramaders, els rebosts de Catalunya, des del Delta fins a l'Empordà, Cap de Creus, passant pel Camp de Tarragona, el Penedès, la Terra Alta, les Terres de Ponent, Pirineu, i si em deixo algú, disculpeu-me, i sobretot la Catalunya central. Som allà on nosaltres hi veuen misèria i poc futur, nosaltres hi generem oportunitats i precisament això, futur. I som capaços de guanyar-nos-hi la vida. Ahir tot això, mireu, era un mar de medis aprofitant-se del morbo i venent una exclusiva a partir del nostre patiment i desolació. Avui no n'hi queda cap. Com mai més ben dit, ja no els hi queda fusta per cremar aquí. Si voleu vendre alguna cosa, veneu la feina que fem, la manera com la fem, la de treballar i funcionar dels nostres productors, de la gent que és en aquest territori, en aquest i tots, perquè avui som aquí, però demà podríem estar parlant d'un altre lloc. Ens teniu i ens heu tingut sempre abandonats, no som res ni ningú, i entre tots això hem de fer que canvi. A la meva generació, la més complicada de totes, jo els vull transmetre un missatge de crítica dura, perquè teniu en compte que aquí hi ha gent de la vostra edat treballant de sol a sol perquè tot això vagi bé. Doncs mireu, ara hi hem perdut molt. Que som molt més que qualsevol Insta-Story, que qualsevol debat a Twitter i qualsevol micromecenatge que us permeti tindre l'ànima tranquil·la fins que demà us torneu a aixecar i no penseu en nosaltres. Valoreu-nos perquè som els responsables de que quan sortiu a donar tombs i a fer fotos per Instagram, Facebook i demés, els paisatges idíl·lics hi siguin. Som nosaltres. Dit això, i només queda al meu cor i dins meu paraules d'agraïment per tothom qui ha treballat incansablement aquests dies per intentar extingir aquest incendi i salvar el que és la nostra terra.